es va trobar amb un patrimoni de 300.000 euros. Avui tenim 26 milions i mig. Ens va trobar amb una administració que no existia. Avui tenim una administració de les més perfectes que hi pugui haver al món de la política municipal. M'he tornat a presentar per tres raons. Perquè estimo el meu poble, per responsabilitat i per dedicament. He intentat solucionar el problema de Subirats i m'he tornat a presentar les eleccions per no abandonar el vaixell en plena tempestat. Aquesta no és la meva manera de ser. He passat moments difícils i he patit atacs personals a la granja, amb els cotxes, m'han denunciat a la Seguretat Social, els veïns m'han jutjat i mai m'han condemnat. Ni a mi ni cap company dels que jo he estat amb ells a l'Ajuntament. He de dir també que la pitjor legislatura que he passat amb els meus 28 anys o 32 anteriors ha sigut aquests 4 darrers anys. Han sigut terribles. No he sigut mai una persona que me deixi manipular. Potser tal vegada si m'hagués deixat manipular o hagués fet alguna cosa que en convenciment i per llei no havia de fer i no vaig fer, potser tal vegada avui em trobaria que alguns que estan en contra meu i contra l'equip de govern, potser tal vegada no hauria succeït. La mateixa Fiscalia se'n va cuidar de manifestar que tot aquest procés, que se'ns han dit moltes coses que mai s'han de mostrar cap, la Fiscalia mateix va sortir dient que no hi havia irregularitats en el tema dels subvencionats ni en cap concepte de res. I al mateix temps ens va donar per arxivar tots els temes que ens havien precedit aquí. El temps ens ha donat la raó amb les decisions que vam prendre en aquell moment i el concepte que vam plantejar urbanísticament de paraula i amb els convenis que vam fer. Vam solucionar l'economia i vam solucionar els serveis que no en teníem cap.